Adéu. Digues adéu, Neo. Txan, txan. De vacances. Dia 1 de vacances. Anem a passar uns dies a Andorra i a descansar d'aquesta calor infernal que hi ha a Catalunya. Així que, benvinguts al vlog. Neo, pum, pum, què menges? Què menges? Pernil? Nyam, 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 nyam. Pernil! I tu què menges? Catalana. No? I jo tinc pau. Neo! Ara què tenim? I per mi? Em pensat que eres massa petitó. Però mira, ja que ets, Anem cap a l'habitació. 4:15. 4:15. No, jo la poso. Poso jo la targeta. Tu poses la targeta, la tinc jo. És aquesta o aquesta? Aquesta. 415. Té. 4, 1, 5. Neu. L'has de posar així. Vale. Poses, Aquí, aquí. la treus Ara treu. i ara poses. Txan, txan. Ara posa... Mira que han posat aquí. Què? Mira. Dormir, no? Han posat perquè dormis. I ara has de fer així, Neo. Ara has de fer... El primer dia. Boníssim. És que... Mireu quin parc. Mireu quin parc. Casa? Parcs tan xulos que hi hagi... El mussol. El mussol de dalt. És el parc de les Tres Bessones. Allà dalt, el mussol de la Bruixa Avorrida. Aquesta deu ser la casa de la Bruixa Avorrida, no? Llavors estan les Tres Bessones assentades per aquí. On està? Aquí n'hi ha una, aquí n'hi ha una altra. I hi ha també les ratetes. Les tres rates. Les tres rates de la... Aquest, bandarra, el del mig. Digues hola, Neo. Hola, patata! La sol em vol aquí, Està passant. Va, tira't. Si arribes a dalt, agafa't a dalt, Neo. Aquest sí, perquè aquest pots passar de costat, pots anar a poc passant de costat. Sí, agafa't. Agafa't, que encara cauràs. No, perquè aquell té 3 cordes, aquest en té 2. Neo, tenéis tot. Molt bé. Molt bé. És solet, Ai, ai, ai. Ai, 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 que ara és més difícil, Ai, el peu esquerre, ara. Molt bé.
Molt bé, Neo! La tirolina està tancada, però... Hòstia, Déu-n'hi-do, la tirolina, també. Gronxadors. Pista de bàsquet, de futbol, amb gespa. Papa, al barco. Però ni la porteria està a la dreta! Hauríem de... Marca, Neo! Neo, està plovent! Peluto! Perquè van potents, aquests plàtans. Ja, però no. Mira, banana. Bueno, no, mira. I això? Mai quasi com la butxaca. Perquè fa gràcia. Oh, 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 oh. Que no es pot jugar, Peluto! No, aquest el moc jo. El bar està xulo, És molt xulo. Què t'ha semblat l'hotel, Neo? Ok o no ok? A l'hotel. Sí? I al parc? Ok o no ok? Al parc. El parc no t'ha agradat? Sí, ok. El plana de cuc no m'agrada. No sé, aquest tamarro. Albert. Albert, com es diu Albert? El tamarro. El tamarro. De vacances. No. Completat. Tercer dia de vacances. Per ser dia de vacances, Portem 3 o 4, sí. Primer hotel. és primer dia de vacances, vacances, que demà què farem? El funicular. Demà funicular? No sé, Demà funicular. el que vulgueu. Jo faria el funicular o angolasters. Funicular o angolasters. Moltes coses a fer, Ja. L'home aquest del com es diu? De l'oficina de turisme. De l'oficina de turisme. Ja, però és que a més ens anava marcant les coses en diferents colors i era del parc. Sí. Vale, però digue'm... o sigui, apunta'm, el rosa és tal... El...